Pues em dic Lourdes Nicolich, sóc artista de Beauty Fun Games i la meva responsabilitat és portar la part visual dels projectes que desenvolupem a l'estudi. El paper de l'art dintre d'un videojoc és molt important perquè és la representació visual gràfica que rebrà l'usuari final quan rep el videojoc. Aleshores, és molt important perquè és el procés de materialitzar les idees que tens a l'estudi, que siguin tangibles, visibles, i a la gent li arribi aquest projecte i aquestes idees que surten. La representació gràfica de la idea que tenim. Si nosaltres diem, vale, pues quin joc volem fer? Pues diem, vale, pues volem fer un joc de rol que tingui aquests personatges, que tingui aquesta història, i dintre d'aquest joc quines coses hi haurà? Pues podrà agafar pocions, podrà anar a aquesta ciutat, a aquesta altra, barallar-se amb aquest personatge, etc. Aleshores, totes aquestes coses es plantegen, que normalment pues, ve de la part de dissenyador, i quan les reps, pues, les has de processar i veure com les fas visuals perquè la gent quan li arribi entengui la història i s'involucri amb ella. Crec que avui en dia la gent valora l'art i valora també les mecàniques de joc. Crec que, a principi dels videojocs hi havia molta part d'enginy perquè les limitacions tècniques eren moltes i aleshores les representacions gràfiques havien de buscar-se la vida per representar el que volien transmetre a la gent. I les mecàniques de joc eren molt senzilles i arribaven. Després vam tenir un temps de un boom tecnològic i era com un subidón, no?, de provar tecnologia, gràfics... Aleshores, potser sí que han sortit jocs interessants i molt xulos, però era tot com més prova, jo considero. I avui en dia s'ha tornat una mica... Vale, tenim tota aquesta tecnologia, però no fa falta utilitzar-la tota sempre. I hem tornat una mica al començament, una mica a enginyar-se-les per trobar maneres de transmetre les teves idees a la gent i no fa falta que siguin sempre gràfics triple A, i mecàniques de joc que potser de vegades també són molt senzilles però que tenen la xispa que de videojocs antics. S'ha recuperat una mica i crec que també ha influït molt a l'arribada dels indies al mercat dels videojocs, que també tenim tots els recursos del món disponibles, però també són cars. Aleshores, la gent que és independent s'ha de buscar la vida. I aquí també està la gràcia, no?, de trobar l'enginy i trobar coses que funcionin amb pocs recursos. Cada projecte és un món i no fa falta que tots siguin gràfics triple A com el que hem vist, per exemple, de la Tomb Raider o del God of War. No fa falta, hi ha moltes vies. Vale, a l'hora d'inspirar-me en el videojoc de Nil Umbra, me'n recordo que el Kevin Sardà, que era el dissenyador que hem tingut fins fa poc a l'estudi, va venir amb la idea i ens la va explicar com si fos un conte. I aleshores jo ja em vaig començar a imaginar una mica el món, en plan com si t'estàs llegint un conte i t'imagines coses. I jo m'ho imaginava doncs, com un nen petit, el nostre protagonista, el Born, que ha viscut sempre en un puesto molt fosc, que és el buit, realment és res. I arriba de sobte al món, aleshores és com una impressió, un desbordament de sentiments. I havia de ser, doncs, jo m'ho imaginava doncs, com art expressionista, que tot és impactant. Però clar, també el nostre personatge ha estat sempre al buit, per tant, no entén moltes coses. I per això també van jugar molt amb el monocrom, perquè és com... Si us fixeu, quan jugueu a Nil Umbra, cada escenari, cada part del món que visita, té un punt de color, que és com que és conscient una miqueta del que li rodeja, però no ho acaba d'entendre, i per això és com una mica daltònic. Aleshores va ser això, una mica d'inspiració, sobretot en plan pictòric, de les emocions que te transmeten els quadres. Per mi era el que volia plasmar amb el joc de Nil Umbra. És un personatge, no?, que ve del buit i està fart d'estar allà i va parar un món i el vol investigar. Clar, doncs nosaltres el que volíem era que, com ell ve del buit, és un personatge que no entén res més. Com plasmes que no entén res més? Doncs jo vaig intentar jugar amb monocromia, però que tingués un punt de color. Pues, l'art que estem preparant a Mega Màgic és totalment diferent en l'ombra. De fet, és molt més alegre
i molt més colorista. És un altre tipus d'història. Està inspirat als anys 80 i on de repent succeeix una cosa i tot s'omple de màgia. Aleshores, pues, a partir d'aquí, l'art que estem preparant està inspirat en pel·lícules, en dibuixos animats dels anys 80. Hem agafat moltes gammes cromàtiques d'aleshores, també per combinar els escenaris i fer gags a coses que ens agraden d'aquella època. A principis dels videojocs hi havia moltíssimes limitacions tècniques, però encara i així hi havia molt d'enginy. I sabia arribar a... O sigui, la gent que feia videojocs, que era poca gent, pues sabia arribar molt bé als usuaris. I amb quatre cosetes aconseguien un gameplay superxulo i visualment hi havia coses molt interessants. I poso lo de part de bruixeria, perquè també eren quatre friquis que jugàvem i la resta de gent ens deia com, ¿esto qué es? I no ho entenien. L'art que es treballa en un estudi indie d'un altre tipus d'estudi, jo crec que és bastant diferent, perquè, per exemple, tema recursos, als estudis indis estem més limitats econòmicament i aleshores hem de buscar cosetes que ens serveixin per transmetre les nostres idees però que no es desfacin dels pressupostos que tenim. I aleshores pues, crec que avui en dia estan sortint propostes artístiques des dels estudis independents que estan cridant l'atenció dels grans estudis. És el que comentava una miqueta al principi, que va haver-hi una etapa que va ser com un auge tecnològic i tot superdetallat i cada vegada més coses en pantalla, però no només són això els videojocs. Aleshores, han vist que aquestes idees que estan sortint als estudis independents són interessants i, de fet, hi ha propostes artístiques dels grans estudis que ja tenen aquests toques i ja estan intentant investigar unes altres coses, perquè a més funcionen i a la gent li arriben i li agraden. Després tenim l'arribada dels indies, que aquí, jo per mi, en l'actualitat dels videojocs, és com que tornem una miqueta al començament, perquè és, què passa? Tenim tota la tecnologia del món, però també és molt cara. Aleshores, tots els estudis no s'ho poden permetre, ni podem fer tots gràfics AAA perquè amb tres persones no ho farem, per exemple, al nostre estudi. Què passa? Que tornem a l'enginy, a representar les coses de moltes maneres. Artísticament dona una riquesa increïble. I de gameplay també, depèn quines coses, has de buscar-li més enginy amb coses senzilletes, pots arribar igualment a la gent a explicar històries o passar una bona estona. I amb pocs recursos tens coses increïbles. Els artistes en un estudi de videojoc hem de fer d'intèrprets de les idees que sorgeixen, de com mostrar totes les idees i coses que surten en un projecte de videojoc. Aleshores, les hem de fer materials i plasmar-les. Aleshores, és un procés creatiu superbèstia en el que nosaltres, com a artistes, hem d'establir totes les bases del projecte i, a més, que tothom de l'estudi les entengui i realment tot el projecte vagi cap a una direcció. Perquè, clar, per exemple, nosaltres podem plantejar una cosa i després les veu el dissenyador i diu, ostres, pues, és molt xulo o no, i no s'ajusta a la idea que jo tenia. I és sempre com també un tira i arronsa i compartir el que tu estàs creant artísticament amb la resta de l'estudi perquè funcioni. I ja ni te'n cuento amb els programadors, perquè també de vegades nosaltres tenim una idea al cap i la podem esbossar, la podem explicar, però clar, tècnicament, de vegades els programadors ens diuen, bueno, podem fer fins aquí, o ei, no us flipeu que no es pot fer tantes coses, no es poden posar tantes capes per pantalla, hem de fer fins a aquest límit. Aleshores, això també és el punt de creació, que seria el punt inicial on pots fer més el que te surt, diguéssim, en aquell moment, però després, clar, s'han de pautar, s'han de veure els límits perquè acabin funcionant i se puguin posar el motor gràfic i després funcioni, perquè si no, explota tot. Com a anècdota a BeautyFan, pues, me'n recordo que quan ja havia sortit Nilumbra al mercat, l'havíem tret per PC,
Un dia ens va arribar un email de Nintendo dient que estaven interessats en treure el nostre joc per Wii U. I bueno, pues, va ser increïble, perquè clar, des de quan era adolescent que volia dedicar-me a fer videojocs i ojalà, quan fos gran, entrés a treballar en un dels estudis que m'agradaven, pues, clar, quan reps un email així, pues, te pots imaginar, era com una nena petita amb un caramel, era increïble, va ser molt xulo i me'n recordaré sempre.